La qüestió migratòria torna a ser el centre del debat nacional. Cada onada ha transformat el nostre país i l'actual no n'és una excepció. És de les més importants que hem viscut i requereix tota la nostra atenció. Als anys 60 es va impulsar un debat sobre la catalanitat arran de l'arribada massiva d'immigrants castellans. Avui, amb uns reptes similars, necessitem impulsar un nou pacte social. Cal superar lectures simplistes, més enllà de la polarització entre postures xenòfobes que ataquen la dignitat de la població migrant i postures que neguen els reptes que tenim al davant. Vivim una situació d'opressió nacional. Parlar d'immigració també és preguntar-nos com els canvis demogràfics afecten la cohesió social, l'evolució de la llengua i la reproducció de la nostra identitat. Assenyalem un model econòmic afamat d'estrangers disposats a acceptar condicions d'explotació que els autòctons no tolerem. Immigrants als quals el capital ni vol ni pot oferir condicions de vida digna. Cal preguntar-nos per a què volem seguir aquest model de creixement i a qui beneficia. Un model que provoca desarrelament sense responsabilitat social ni nacional, que s'imposa a còpia de fer créixer sectors amb salaris irrisoris. Un model construït sobre la segregació i la discriminació, l'aposta neoliberal de la patronal i els partits del règim. Enfront de la seva proposta de vendre's la pàtria i convertir-la en una terra de pas, nosaltres defensem que això és un país, casa nostra. L'escenari polític ha canviat. Tenim una nova dreta xenòfoba, sigui Vox o Aliança, que ataca la nova immigració. Però també veiem els intents espanyolistes d'instrumentalitzar els nouvinguts amb discursos anticatalans, en una nova forma de l'erroxisme. Celebrem que el país del demà serà una barreja d'orígens diversos, però també tenim clar que això no vol dir trepitjar les seves arrels. Necessitem un nou pacte nacional, una nació radicalment inclusiva i oberta, alhora que desacomplexada i orgullosament catalana. El repte és majúscul, revertir el procés de minorització de la catalanitat, generant les condicions pel benestar i l'arrelament de les noves onades migratòries al país. En parlem al quart número de Nexe Nacional.